Hola, sóc la Marta d'Espai Magnòlia i avui m'agradaria parlar d'un tema que s'està posant molt de moda ja fa temps, no? Que és el tema de les dutxes d'aigua freda que van també per la salut. Llavors, sí que en part van bé, però a mi m'agradaria fer un punt de que, atenció, que no són per tothom. O sigui, això de generalitzar de que que les dutxes d'aigua freda van bé per la salut i d'una manera generalitzada, aquí m'agradaria que anéssim molt en compte, perquè a nivell de salut hi ha tipus de problemàtiques que són molt contraproduents, o sigui, que poden generar fins i tot a nivell de molt més angoixa. Llavors explico per què les dutxes d'aigua freda diuen que van tan bé per la salut. A veure, al matí quan tu t'aixeques tu tens la temperatura del cos baixa. Llavors, per activar-te i per estar actiu hi ha una necessitat de que pugis la temperatura. Llavors, per què diuen que les dutxes d'aigua freda van tan bé? Doncs perquè quan tu en el cos, no, amb baixa temperatura, li poses aigua molt més freda, què fa? Fa com una reacció en què de seguida puja la temperatura corporal per regular-se. Llavors, d'alguna manera, l'estàs com ajudant, no? D'una manera forta, a que pugi la temperatura i activar el sistema nerviós, no? D'activar-te, no? De sentir-te més fresca, com més activa. Què passa? Això sí que a una gran majoria pot anar bé, no? Per despertar-te, per activar-te. Però què passa amb les persones que tenen trauma? O sigui, les persones que han patit algun tipus d'abús, persones que s'estan recuperant, que han sortit d'una relació tòxica, no? D'una separació molt dolorosa, que han viscut fins i tot bullying en una escola, en una empresa, o mobbing, no? O que tenen algun tipus de trauma, no? D'una situació no resolta, de molt de dolor i que necessiten temps per processar-ho. La persona que està en trauma està amb el sistema nerviós, o sigui, el sistema nerviós, per fer-ho fàcil, hi ha el parasimpàtic, que seria el que d'alguna manera ens ajuda a relaxar, a fer la digestió, i l'altre que seria el simpàtic, que és el que ens activa, no? El que ens dona energia perquè nosaltres puguem fer les activitats del dia. Què passa? Que les persones amb trauma tenen el sistema nerviós simpàtic massa activat, o sigui, hiperestimulat. Estan sempre. Per això tenen tanta dificultat per dormir, no? Per tranquil·litzar-se, viuen com amb un estrès crònic. Llavors, quan la persona ja té un excés d'aquest simpàtic, quan tu al matí li poses l'aigua freda, tu estàs activant molt més aquest sistema nerviós simpàtic i o sigui, l'estàs d'alguna manera hi estàs creant més estrès en el cos i la persona pot arribar a tenir angoixa o tenir problemes. Llavors, aquí és important de veure que l'aigua, o sigui, les dutxes d'aigua freda no són per tothom i s'ha d'anar molt en compte, perquè el que necessita una persona que ha viscut això, que té un estrès crònic o que té trauma, no? Que s'està recuperant d'una situació molt dolorosa, el que necessita és molta contenció, és escalfor en el cos per poder relaxar. Llavors, està molt contraindicat que es faci dutxes d'aigua freda. Una cosa és que tu al matí et rentis la cara amb aigua freda momentàniament per despertar-te, però el que estem parlant de dutxes en tot el cos i prolongades d'un minut o dos, això pot ser, de veritat, pot ser perillós. Per tant, anem amb compte, no ens creiem tot el que diuen els llibres aquests, no? Que surten, que molts no estan escrits per metges i persones que saben, no? Sobre salut. Anem amb compte el que es diuen a les xarxes socials, el que veiem, i de veritat, si tens dubte, consulta-ho amb especialistes de si aquest tipus de pràctiques pot ser beneficiosa per tu o no. I dit això, és una mica per això, perquè a vegades em fa mal, no? Veure que s'està com posant de moda i que tothom ho està generalitzant, quan a vegades això pot causar molt més malestar a la persona. Per tant, anem amb compte i, sisplau, qüestiona tot el que vegis a les xarxes socials.